Jo crec que les dues preguntes van molt juntes. Primer, és una gran il·lusió des d'una persona que ve de la base d'un món rural basada també en el que és el món primari, amb una explotació a casa ramadera i agrícola, i per tant això et genera una gran il·lusió de poder representar els teus com a màxim càrrec dintre del teu país. I després, acte seguit, una gran responsabilitat. O sigui, quan tu et fa molta il·lusió una cosa, sempre també t'acaba afectant la responsabilitat que tens de poder quedar molt o molt bé en els teus, no? Que són els que realment representes. Jo no sóc una persona que ve d'un altre entorn, no sóc una persona que ha estat fent política en d'altres entorns, sí que he estat al món local, però un món local molt vinculat amb aquest territori que també represento a nivell sectorial. Per tant, aquestes dues coses, una gran il·lusió i carregada d'una gran responsabilitat.